En aquell temps, quan el senyor va veure com creixia la malícia dels homes, s'entristí i es penedí d'haver-los creat. Noé, he decidit de posar a terme la vida de tots els homes. Per culpa d'ells, la terra és plena de violències. Per això vull exterminar-los de la terra. Veig que tu ets l'únic home just d'aquesta generació. Fes-te un arca de fusta. Jo enviaré el diluvi per fer morir tot el que té alè de vida sota el cel. Tot el que respira s'ofegarà. Però amb tu faré i mantindré la meva aliança. Entra a l'arca amb els teus fills, la teva dona i les teves nores. Fes i entrar també un mascle i una femella de cada espècie que viu i respira a la terra, perquè sobrevisquin amb tu. Vindrà cap a tu una parella de cada espècie d'ocells, d'animals i de bestioles que s'arrosseguen per terra perquè sobrevisquin. Procura't menjar de tota mena i fes-ne provisió per alimentar-vos-en tant tu com tots ells. Entra a l'arca amb tota la teva família. D'aquí a 7 dies faré ploure durant 40 dies i 40 nits i faré desaparèixer de la terra tots els éssers que vaig crear. Surt de l'arca amb la teva dona, els teus fills i les teves nores. Fes sortir amb tu tots els éssers vius que són a dins amb tu, ocells, animals domèstics i ferèstecs i totes les bestioles que s'arrosseguen per terra. Que es moguin per tota la terra, que siguin fecunds i es multipliquin. Mireu, jo faig la meva aliança amb vosaltres, amb els vostres descendents i amb tots els éssers vius que us envolten. Faig amb vosaltres aquesta aliança. Les aigües del diluvi no tornaran mai més a exterminar ningú. Cap més diluvi no devastarà la terra. El signe de l'aliança que faig amb vosaltres i amb tots els éssers vius que us envolten per totes les generacions i per sempre és aquest. Posaré el meu arc en els núvols com a signe de la meva aliança amb la terra.